Són els 4 sons germanets, fill d'un home que és fuster, que és el qui els ha ensenyat a cantar i a parlar el valencià. A veure, vingueu un poquet per aquí. A tu com te diuen? Mari Carmen Giner Roig. Mari Carmen. A tu? Leonardo Giner Roig. Chia. Leonardo Giner Roig. Leonardo. A tu? Eva Giner Roig. Eva Ginere. I tu eres la més petita, no? A tu com te diuen? Míriam. Com? Míriam. Sí, ja un poquet més. Míriam. Mídia. Quants anys tens tu? Quants anys tens? 5. 5. Quants anys tens? 7. 7. Quants anys tens? 8. 8. Quants anys tens? 10. 10. Pues sou molt majors ja, Bueno, gràcies i un aplauso per a ells antes de començar. Pues ara anem a cantar una cançó que és com un cuento, és d'Alboraya, que no n'hi ha font, que la llevaren perquè no caia olla. I ara la dediquem per veure si l'alcalde se fa ànimo.